Omar, treballant tranquil. Tirem endavant, si vols pujar allà dalt. Va. Vale? Aguanta, tranquil. Tranquil, que no tens superbé. Ara, és que has de tirar una mica, se t'enganxa una mica l'escap, d'aquí surt bé, però. No es fas una mica esquerra. Surt perfecte, eh? Aquí li tirem, va. Vale, maco, maco, de darrere, Marc. Vale, treballant. Mare que el va per dir. Ni s'ha... ja està acostumat, eh? Cau mi. No hi ha temps. Pujant més bé la vegada, molt ràpid.